Són imatges de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa. L'edifici del campus ha estat evacuat aquest matí. Un incident a l'interior del recinte ha obligat a desallotjar fins a un miler de persones. Algunes d'elles s'han sentit picors als ulls, tos o marejos. Tot i això, no s'han hagut de lamentar ferits de consideració. De moment s'estan investigant les causes que han provocat aquest incident. Bona nit. Aquesta és una de les notícies més destacades de la jornada. Però aquest dijous se'ns ha deixat encara més notícies. Com és habitual, fem ara un repàs al sumari i comencem. L'Ajuntament farà un nou projecte innovador per millorar la salut i la cohesió social. Es tracta d'una iniciativa britànica que ha guanyat un dels premis internacionals Cities Pilot for the Future. Les promeses del bàsquet espanyol competiran aquest cap de setmana al Ciutat de Terrassa cadet de l'Esfèric. El Joventut, el Barcelona Regal i el Real Madrid són els candidats a la victòria. Anna Santamaria rep la Creu de Sant Jordi de la Generalitat. Artur Mas ha lliurat el guardó que la distingeix per la seva contribució al redreçament de la llengua i la cultura catalanes. En surt aquest matí al campus de l'UPC a Terrassa. Un incident ha obligat a desallotjar l'Escola d'Enginyeria al carrer Colom. A hores d'ara, la normalitat ja ha tornat a l'edifici i es continuen investigant les causes que han provocat aquest episodi. Aquest dijous cap a les 3 de la tarda, la Universitat Politècnica de Catalunya ha recuperat la normalitat i ha reprès la seva activitat habitual després de superar un dispositiu d'inspecció per determinar la procedència d'unes males olors. Durant gairebé 3 hores, els bombers i els TEDx han inspeccionat a fons l'edifici central de l'UPC sense trobar cap signe d'alarma ni de perill. Cap a les 10 del matí, un grup de personal del centre i alguns alumnes han notat un sabor amarg a la gola i altres han tingut tos i marejos, motiu pel qual s'ha procedit a l'evacuació de les 1.000 persones que en aquell moment ocupaven l'edifici. Realment la gent, els alumnes, sortien perquè es veu que notaven en respirar com un sabor. Jo l'he notat allà al vestíbul de l'escola i era com metàl·lic. Estàvem al hall i hem notat com un regust així amarg. I després hem tornat a classe i al cap de res, 2 o 5 minuts, ja ha sonat la sirena i que havíem d'evacuar. Un gust desagradable, tampoc era res més. A la universitat s'hi han desplaçat 7 dotacions de bombers, ambulàncies i patrulles dels Mossos d'Esquadra, així com la policia municipal i agents especialitzats en la detecció d'explosius i productes químics. Mentrestant, han sonat les alarmes i els protocols d'evacuació i d'emergència han funcionat a la perfecció. Finalment, tot ha quedat en un ensurt després de no detectar cap alteració ni fortuïta ni provocada. A l'espera de l'informe definitiu, les males olors podrien provenir del clavegueram a causa de les darreres pluges. Tot ha començat sobre les 10 del matí quan algunes de les persones que treballen a consergeria, a la primera planta de l'edifici, han mostrat una sèrie de molèsties amb les vies respiratòries altes. S'ha especulat a base de fuites de gas o d'actes provocats, queda totalment descartat. Les persones que han tingut alteracions han sigut alteracions molt lleus, inespecífiques, no han tingut cap símptoma relacionat amb algun producte concret. Tots els afectats han estat donats d'alta i no s'ha de lamentar més danys personals ni materials. Més coses. L'Ajuntament de Terrassa posarà en pràctica el projecte City Makers. L'objectiu és millorar la salut i la cohesió social a la nostra ciutat. El programa està basat en l'intercanvi a través de la participació ciutadana. L'empresa britànica The Good Life for All durà a terme a Terrassa el projecte City Makers per millorar la salut i la cohesió social a la ciutat. És el resultat dels Premis Internacionals LLGA, que s'han donat a conèixer aquest dimecres a San Francisco. El concurs està organitzat per citymart.com, entitat sense ànim de lucre que col·labora amb més de 80 ciutats i 1.000 empreses i centres de recerca d'arreu del món. El jurat terrassenc del certamen ha triat aquesta iniciativa per ser la que més s'ajusta a la proposta presentada per la ciutat. L'Ajuntament de Terrassa havia plantejat a les empreses participants dissenyar un sistema participatiu per fomentar l'intercanvi i les relacions entre la ciutadania per millorar la salut, les oportunitats de negoci i la cohesió social. L'objectiu era trobar un tipus d'activitat basada en l'oferta i la demanda, similar als programes del Banc del Temps, on les persones participants puguin oferir el seu temps o compartir les seves habilitats amb altres ciutadans. El projecte City Makers proposa incentivar la participació ciutadana a través d'un sistema de recompenses que podria consistir en entrades gratuïtes. L'any passat, l'Ajuntament de Terrassa va participar en el concurs LLGA amb un projecte per fomentar la pràctica esportiva per prevenir malalties cardiovasculars.
La iniciativa guanyadora en aquell moment va ser City Walking, de l'empresa de l'UPC Barcelona Tech. I la crisi econòmica continua castigant fort a la indústria de la nostra comarca. De fet, el 2012, i només a Terrassa, van presentar-se 138 expedients de regulació, fins a un 50% més que el 2011. El sindicat Comissions Obreres assegura que les mesures van afectar més d'un miler de treballadors. L'any 2012 es va tancar amb la presentació de gairebé 5.500 expedients de regulació d'ocupació a Catalunya, un rècord des de l'inici de la crisi. Un increment del 71,6% respecte a l'any anterior. Afecten a més de 75.100 persones, de les quals unes 13.000 van resultar acomiadades. Segons les dades presentades per Comissions Obreres, Terrassa és una de les poblacions que ha ajudat a fer créixer la xifra. S'hi va registrar el major nombre de tota la comarca, 138 expedients que van afectar 1.173 persones. De fet, el nombre d'expedients a la ciutat s'ha incrementat un 50%, però les persones afectades disminueixen en 675 si comparem els dos darrers exercicis. Els treballadors acomiadats, però, han passat de 154 a 311. Altres municipis del Vallès Occidental que destaquen són Vila de Cavalls, Rubí, Sabadell i Polinyà, tots ells amb més d'un miler de treballadors afectats. Només quatre comarques de l'àrea metropolitana concentren el 58% dels ERO presentats a Catalunya el 2012, Barcelonès, Vallès Occidental, Baix Llobregat i Vallès Oriental. Concretament, al Vallès Occidental es van presentar 730 expedients que van afectar 12.500 treballadors i treballadores. El creixement del ERO és conseqüència, segons Comissions, de la caiguda de la producció i dels serveis per efecte de les polítiques d'austeritat que deprimeixen el consum intern. D'altra banda, segons el sindicat, confirmen que la reforma laboral aprovada al febrer de 2012 i la inexistència de polítiques actives d'ocupació provoquen la destrucció de llocs de treball i de teixit productiu. Doncs a Sant Cugat, els treballadors de la neteja viària han iniciat una vaga indefinida. La plantilla protesta contra una possible reducció de sous de fins al 18%. A més, també demanen que es mantingui l'actual conveni laboral. Primera jornada de vaga indefinida dels treballadors del servei de neteja viària adjudicat a Valoriza ha començat aquest dimecres amb desacord amb els serveis mínims a complir i la negociació del conveni col·lectiu a l'horitzó. Los trabajadores están muy fuertes porque ven que con ello lo único que peligran es no tan solo el puesto de trabajo, sino el convenio que hay vigente y que depende cómo podría darse el caso de que se perdiera el convenio. La lucha es precisamente por ese convenio. Ja fa mesos que les dues parts negocien i per ara no s'ha aconseguit cap acostament. Els treballadors critiquen sobretot la intenció de la companyia de reduir els sous un 18%. Nosaltres el que farem és aquesta funció de vetlla, de seguiment, fins on haguem d'arribar. Ja estic quasi convençuda de que ni a nosaltres ens agrada aquesta situació, ni als treballadors, ni a la pròpia empresa. Els que han d'arribar a acord són aquestes dues parts. La vaga no afecta el servei de recollida d'escombraries, també adjudicat a Valoriza. També destaquem que el possible tancament de l'escola de Can Montlló a Terrassa ha arribat de nou al Parlament. El Partit Popular ha presentat avui una proposta de resolució a la Cambra Catalana. La iniciativa volia que el govern revoqués l'anunci de tancar el centre educatiu. A més, també es demanava a l'executiu que el pressupost de 2013 contemplés la construcció de la nova escola en els terrenys cedits per l'Ajuntament. Finalment, la proposta no ha tirat endavant, amb els vots en contra de Convergència i Unió i d'Esquerra Republicana. La diputada del Partit Popular de Catalunya, María José García Cuevas, ha estat l'encarregada de defensar la proposta de la seva formació en seu parlamentària. Canviem de tema perquè ja es coneixen els guanyadors al concurs d'aparadors de la Fira Modernista de Terrassa. Uniformes Munyat ha rebut el primer premi del certamen. A més, el carrer de la Rutlla ha estat premiat com el millor guarnet.
Uniformes Munyat, la botiga de bates i roba per a professionals del carrer de la Rasa, és l'establiment distingit amb el primer premi del 9è concurs d'ambientació de comerços i aparadors de la Fira Modernista. El segon premi és per a Casa Ferràs, la botiga d'instruments musicals del carrer Gavatxons. I en tercera posició, LB Barcelona, el comerç de confecció tèxtil del carrer Nou de Sant Pere. La botiga de roba Delirium, del carrer Cremat, ha obtingut un accèssit. D'altra banda, en la segona edició del concurs d'ornamentació de carrers Montse Prat, la Rulla ha estat la via distingida. El proper dijous es podria fer l'entrega dels guardons als establiments i dissenyadors de l'ambientació del carrer. I avui obrim els esports en bàsquet formatiu. I és que l'Esfèric ha presentat una nova edició del Ciutat de Terrassa Cadet. El torneig arrencarà demà divendres i comptarà un cop més amb un cartell de luxe. Les promeses del bàsquet espanyol es tornen a donar cita a Terrassa en la 21a edició del Ciutat de Terrassa Cadet que organitza l'Esfèric. A partir de divendres i fins diumenge, el pavelló de la Sagrada Família serà el centre d'atenció de molts casatalents. Aquest dimecres s'ha fet la presentació oficial del torneig. El cartell d'equips és idèntic al de la passada edició. Joventut de Badalona, Barça-Riga, el Real Madrid, Estudiantes, Manresa, Club Bàsquet Saragossa, Esfèric i una selecció de Terrassa. El combinat agarenc l'integren jugadors del Club Natació Terrassa, Sant Pere, Camparellada i Sabadí Bàsquet i estarà dirigit per l'entrenador de la primera plantilla del natació, Vicente Gómez. La penya, vigent campió de Catalunya i qui s'ha emportat el títol en les darreres dues edicions, Barça, finalista l'any passat, i Real Madrid, com a campió de la seva comunitat autònoma, són els grans favorits a la victòria. A més, els madrilenys compten amb l'escorta eslové Luka Doncic, que està cridat a ser la gran sensació del torneig. I que sembla que serà la futura estrella del bàsquet europeu, i no sabem si més enllà mundial. És un xaval que ha fet fins ara uns números extraordinaris, una escorta que sent del 99 ja té, em sembla, està per sobre el 1,90 m, i que té una delícia de poder-lo veure. Divendres a 4:45 de la tarda, Joventut i la selecció de Terrassa obriran el foc de la competició. La final no arribarà fins diumenge a les 5, tot i que abans hi haurà l'espectacle dels concursos de triples i esmaixades. L'entrada diària costa 8 euros i l'abonament per tot el torneig 15. També es vendran samarretes commemoratives d'una competició de la que s'anirà actualitzant els resultats a través del web oficial. El Club Agarenc ha volgut agrair l'esforç realitzat pels pares dels jugadors de l'Esfèric perquè sense ells no s'hagués pogut tirar endavant aquest esdeveniment. I és que el pressupost s'ha tornat a reduir, passant dels 15.000 euros de l'any passat als 12.500. I parlem ara de futbol. Aquest dimecres s'ha fet un homenatge al terrassenc Xavi Hernández. El programa La Graderia, de la cadena SER, s'ha fet en directe des de l'Auditori Municipal de Terrassa, una edició especial dedicada al futbolista del Barcelona. El jugador terrassenc del Barça, Xavi Hernández, suma un homenatge més a la seva llarga trajectòria professional. Aquest dimecres al vespre, la cadena SER de ràdio ha fet el seu popular programa La Graderia des de l'Auditori Municipal, en una edició especial dedicada al futbolista amb més títols de Lliga de la història del seu club. Tot i que el jugador no ha pogut assistir al programa en directe, sí que hi ha participat el seu pare, Joaquim Hernández. El Xavi és molt terrassenc, molt. Amb algunes reunions que havíem tingut celebrant altres actes a l'Ajuntament, però sempre a ell, o sigui, n'havíem parlat, no? de que quan fessin celebrar algun títol, alguna cosa, portar la bandera de Terrassa. I la veritat que, bueno, amb tots aquests events, a vegades d'Europa i de campionats del món, ha portat la senyera, i bueno, l'altre dia va estar amb la senyera de Terrassa. La veritat és que ell se sent català i molt terrassenc. Entre els convidats també hi ha hagut l'excompany del jugador Miguel Ángel Lozano, el professor de la seva etapa escolar Jordi Ballestà i els periodistes Fernando Polo del Mundo Deportivo o del diari de Terrassa Josep Cadalso, entre d'altres destacats del món del futbol. Els assistents a l'especial també han pogut veure de prop el trofeig de la recent guanyada Lliga de Futbol. El programa, que ha durat una hora i mitja amb diversos continguts esportius, també ha sortejat entre els assistents entrades per al pròxim partit. I en natació, Sarai Gascón i José Antonio Marí han estat convocats per la Federació Espanyola. Els nedadors del Natació Terrassa participaran amb la selecció nacional de natació adaptada.
Tots dos formaran part de l'equip que disputarà els Jocs del Mediterrani. A més de Gascón i Marí, la llista l'integren el català David Lebec i la balear Esther Morales. Els Jocs del Mediterrani es celebraran a Mersin, a Turquia. Serà entre el 20 i el 30 del proper mes de juny. També hi participaran els nedadors del Club Natació Terrassa, Albert Puig i Carla Campo. Anna Santamaria ha rebut aquest dimecres la Creu de Sant Jordi, un dels màxims guardons que atorga el govern català. Tot un reconeixement a la feina de la promotora cultural i professora de català terrassenca. La promotora cultural i professora de català, la terrassenca Anna Santamaria, ha rebut aquest dimecres de mans del president de la Generalitat la Creu de Sant Jordi. Aquest guardó és un dels màxims reconeixements que pot rebre una persona o una entitat i s'atorga seguint el criteri d'haver destacat pels serveis prestats a Catalunya. Anna Santamaria ha estat una de les 25 personalitats que el govern català ha distingit enguany amb la Creu de Sant Jordi en un acte que s'ha fet al mateix Palau de la Generalitat. Santamaria, de 93 anys, ha estat premiada per la seva contribució des de la ciutat de Terrassa al redreçament de la llengua i la cultura catalanes. Darrere alumna viva de Pompeu Fabra, Anna Santamaria es va vincular a Òmnium Cultural i a la seva campanya Català a l'Escola a partir de 1970. Des d'aquesta i d'altres iniciatives, ha dut a terme una tasca d'ensenyament de la llengua i d'extensió de la catalanitat i, a més, en èpoques quan el català estava prohibit. A l'any 2000, Anna Santamaria va rebre també la medalla de la ciutat de Terrassa i el 2009 va ser distingida amb el guardó de Terrassenca de l'any. D'altra banda, aquest dijous s'ha presentat a Terrassa el llibre Un secret a les butxaques, una obra de l'escriptora Tessa Julià i de la il·lustradora Anna Clarià. L'acte s'ha fet als Amics de les Arts i Joventuts Musicals. La presentació ha comptat amb un nombrós públic de totes les edats. La història centra en la revetlla de Sant Joan i en la sorpresa que tenen els dos protagonistes, la Martina i el Dalmau. La nit esdevé més màgica que mai, amb la descoberta del secret més ben guardat dels Pirineus, els Mineirons. Com en el seu últim llibre, Em vaig casar amb els meus pares, la història està destinada al públic més jove. I parlem ara d'un altre llibre, en aquest cas una obra escrita per Juan Jiménez Fernández, Omnistio, la verdad que nos ocultan, una història de la humanitat que l'autor ha condensat en poc més de 300 pàgines. Un viatge iniciàtic o un viatge cap a la llum, així es pot definir la novel·la que acaba d'autoeditar Juan Jiménez Fernández, Omnistio, la verdad que nos ocultan. Nascut a Montilla, Córdoba, resideix a Terrassa des de fa més de 60 anys. En fa 3 que està jubilat i dedica el seu temps de lleure a la literatura. Presentarà aquesta obra, la primera publicada, el proper dia 8 de juny a les 6 de la tarda a la Biblioteca del Districte 3. Omnistio és el protagonista i personalitza la història de la humanitat des de les cavernes a l'actualitat. Lo que pretende este personaje es comprimir la historia de la humanidad, comprimir la historia en este personaje. Y él, como si hubiese nacido, nacimos en la caverna, y llega hasta el ordenador, llega hasta la época más avanzada que tenemos hoy. 15 capítols, 341 pàgines que parlen de l'Església i la política, corrupció i xantatges, però també de filosofia, d'amor i de vida. I marxem ara fins a Cerdanyola. I és que el municipi Vallèsà acull aquests dies l'exposició Cara a Cara, una mostra sobre el gènere del retrat. Organitzada per la Diputació de Barcelona, l'exposició arribarà també a Terrassa l'any vinent. La Diputació de Barcelona ha posat en marxa una exposició itinerant anomenada Cara a Cara i que ha fet la seva primera parada a Cerdanyola del Vallès. La mostra explora el gènere del retrat des dels anys 50 del segle XX fins a l'actualitat. Està conformada pel fons de la Fundació Fotocolectania. A Cara a Cara hi trobem textos, un espai de documentació, un servei educatiu i activitats vinculades complementàries. En ella hi podem veure un munt de fotografies d'autors espanyols i portuguesos. S'hi repassa el gènere del retrat des del seu punt de vista formal com també des del punt de vista del personatge retratat que juga un paper fonamental en l'obra. De fet, per a molts, el retrat és una lluita dialèctica entre allò que vol mostrar el retratat i el que vol desvetllar el fotògraf.
És, en efecte, un cara a cara amb només un vencedor. Cara a cara es podrà veure fins al 28 de juliol a Cerdanyola. A Terrassa hi arribarà l'any que ve. Doncs a Terrassa també els Amics de les Arts presenten nova exposició. Aquests dies es pot visitar una mostra de Manoli Tàpies. L'artista ens presenta un recull de pintures on les flors i el cos de la dona tenen un protagonisme molt especial. D'aquesta forma, arribem al final. Recordin que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.